Els oients més fidels del programa ja sabran amb aquesta música el tema que anem a parlar avui és la gent gran. I és que tenim amb nosaltres la Jerusalem Torra, gerent dels serveis i una d'aquestes persones amb les que també intentem parlar d'aquestes notícies relacionades amb la tercera edat. Ho podem vincular dins de l'ODS número 3 de Salut i Benestar i en aquesta ocasió també amb el número 9, el d'Innovació i Infraestructura. Ja ho sentirem. I és que parlem d'una iniciativa vinculada a millorar la vida de les persones grans. Molt bona tarda, Jerusalem. Bona tarda, bona tarda. Bé, molt contents que estiguis aquí. Si et sembla, parlem d'aquesta tercera edició del concurs de projectes socials. Com va sorgir aquesta iniciativa? Bueno, aquesta iniciativa va sorgir ja farà uns 3 anys. Vale? Nosaltres el que cercàvem eren eines que nosaltres poguéssim aportar dins dels domicilis perquè les persones grans o en dependència, que viuen soles o que estan acompanyades, vale? Poguessin viure en qualitat de vida. I aquestes eines, a part, els afavoreix el que és amb l'autonomia. Van començar amb l'Institut Andreu Nin del Vendrell i després amb la URB de Tarragona, amb treball social. I entenc que, a més, sorgeixen idees, no?, que són molt positives perquè realment, doncs, moltes vegades, no?, aquesta gent gran té més o menys, doncs, unes necessitats similars, no?, independentment de si viuen en un municipi o un altre, al final són idees que poden canviar, doncs, la vida de moltíssimes persones. Sí, per descomptat. I a part són idees que són vivibles i que econòmicament que són viables. Que això per nosaltres és el més important, perquè nosaltres el que volem arribar, som una empresa petita, però volem arribar al màxim de domicilis possibles. Llavors, cada idea, cada eina, nosaltres l'adaptem segons les necessitats d'aquest usuari, o ja sigui pel territori o sigui del perfil del que viu en aquest domicili. I realment cada any són més positives i cada vegada tenim més, o sigui, les alumnes tenen com a més imaginació. Perquè com funciona aquest primer contacte amb els alumnes que hi han de participar? I feu una xerrada, expliqueu una mica també el que és, quins són una mica els condicionants o els objectius que voleu aconseguir amb aquest primer contacte? Sí, nosaltres primer ens presentem com a empresa, presentem el projecte social que tenim, on arribem, quins són els nostres usuaris, quin és el perfil, quines campanyes són les que treballem durant tot l'any. Una vegada ja fem la presentació, moltes vegades, en aquest cas a l'Institut Andreu Nin, tenim sempre fem un feedback, nosaltres portem usuaris del centre de dia Roda de Barà, els portem a l'institut i després ells ens fan la visita, ens tornen la visita. A la universitat és només la presentació i després el que els hi demanem és això, els hi donem unes bases, uns ítems i el que els hi demanem és, els expliquem més o menys les necessitats que nosaltres cerquem pels domicilis i ells ens produeixen el producte. I al final també és establir, no?, aquests vincles, aquesta simbiosi, no?, entre alumnes i també gent gran. Sí, és que per nosaltres és un valor, un gran valor a l'empresa. Vale? Aquestes interrelacions que hi ha amb aquest jovent, el jovent, la gent gran, perquè a part t'aporten molta frescura, pensa que ells estan estudiant, que estan fent graus o estan a la universitat en treball social i et porten moltes de les coses que podrien aplicar dins dels domicilis i cada vegada és més positiu. Vull dir que cada vegada és més xulo, més positiu, apliquen més imaginació, més empatia i nosaltres, bueno, doncs, gaudim, una vegada ho aportem dins d'aquest domicili i quan treballem amb l'usuari. Enguany, Jerusalem, heu decidit centrar també en un percentatge de la gent gran, no?, que cada vegada és major, malauradament, que és aquesta gent que viu sola al seu domicili i que han d'afrontar moltes adversitats que potser a vegades n'imaginem, no?, potser des d'una perspectiva, doncs, de persona que no està en la tercera edat. Sí, és que pensem que tenim un repte, vale? I molts ajuntaments s'han de posar encara les piles. Cada vegada serem més persones grans, cada vegada el format de cuidados ha de canviar perquè les persones, cadascú té la seva manera de viure. Diuen des de la Generalitat que el projecte és viure cada vegada fins a l'últim moment a casa seva, però clar, llavors hem d'incorporar aquestes eines i aquestes formes de vida per a aquestes persones grans. Ens trobem amb moltes problemàtiques, persones que es troben aïllades, que només reben la visita d'una persona que és cuidadora unes hores a la setmana. Tenim persones que el marit està fent de cuidador i té problemes, per exemple, amb la dona perquè té problemes de demència. És tot un món, cada domicili és un món diferent.
I clar, perquè al final són situacions complexes i això, no, moltes dificultats en l'exemple que sempre em ve al cap, que es va fer viral a Twitter d'una imatge que es veia un ou fregit, no? Que tothom deia, ostres, com pot ser això? Doncs perquè potser també hi ha gent, no, que malauradament, doncs en el seu cas, ha de viure sol i potser no té aquesta capacitat de poder-se fer un ou, i també doncs són casos així, no? Entenc, també són iniciatives que poden semblar doncs petites, perquè realment poden marcar la diferència per a aquestes persones. Sí, penseu una cosa, que cada vegada ens trobem amb persones amb més soledat. Nosaltres no ho he tingut gaire en compte, però hi ha moltes persones que durant la pandèmia han perdut el que és l'entorn familiar. Les famílies cada vegada són més petites. Ens trobem també amb moltes famílies o que la persona viu a l'estranger, els fills viuen en un altre territori, i què ens passa? Que la soledat fa mella. I nosaltres el que intentem és sociabilitzar, que aquestes persones, mitjançant les auxiliars de domicili que treballen dins de les cases, que facin incorporar aquestes persones, que les facin sortir, que facin participar del dia a dia de la seva comunitat, que les tornin a reincorporar amb les xarxes que hi ha, els circuits socials, amb la llar de jubilats, amb casals, amb clubs, i que tornin a sortir, perquè hi ha molta gent que encara s'ha quedat molt a casa. I bé, amb aquesta situació també i amb aquesta dificultat, no? Quina ha sigut la resposta dels participants? Una mica també, no sé si hi ha algunes propostes, hi ha algunes idees. Com estàs veient aquesta edició? Bueno, va ser molt xula, molt xula, ¿vale? Perquè van sorgir, penso que són unes 12 propostes, van ser dos curs, el de primer i el del segon, dos curs diferents, i llavors totes les propostes sí que ens va fer molta gràcia, perquè anaven molt encaminades cap a les demències, cap a la solitud també, però sobretot cap a les demències. Llavors, ara el jurat, que és la Carme Mestres, que és la farmacèutica de la farmàcia Mestres del Vendrell, i és farmacèutica comunitària, i la Gregòria, un altre perfil, ella és d'una junta de llar de jubilats i també forma part de la junta del membre del Consell Consultiu de la gent gran del Tarragonès, més equip tècnic de l'Art Serveis, doncs elles seran les que tindran que decidir. Però sempre el que valorem és això, que hi hagi molta imaginació i que sobretot que sigui una proposta que sigui vivible i viable, i que nosaltres la puguem incorporar el més aviat possible des del domicili, com hem fet amb la resta de propostes. Totes les propostes que han sortit guanyadores s'han incorporat dins dels domicilis i encara continuen i continuaran. Exacte, sense anar més lluny, la de l'any passat, no? Si no m'equivoco, aquell codi QR també vinculat amb l'Alzheimer, també explica'ns una mica com ha estat aquesta posada en funcionament del guanyador de l'anterior edició. El codi QR va ser fantàstic. Primer, perquè és això, surt econòmicament, molt econòmic, molt econòmic. Nosaltres vam fer una crida a tots els familiars i usuaris que tenim dins del SAT, el Baix Penedès i el Tarragonès, i nosaltres el que cercaven és persones que tenen una demència, ¿vale?, un grau 1 d'Alzheimer, i que acostumen a sortir al carrer i que no acostumen a portar, doncs, el botó aquest del teleassistència o uns altres rellotges, i que es desorienten moltes vegades. Llavors, és una targeta, nosaltres vam parlar amb els Mossos d'Esquadra, vam quedar d'acord que si una d'aquestes persones desorientava i arribava als Mossos d'Esquadra, només tenien que buscar la targeta per una de les butxaques. Amb aquest QR, que no està a la vista, ¿vale?, perquè si no malament, amb aquest QR fica totes les dades que ens ha donat el familiar que ha volgut, sobretot eren noms, edats, i si hi havia alguna malaltia. I realment ha funcionat. Clar, també entenc que és satisfactori, no?, per als serveis i també per tota aquesta gent que viu en el dia a dia de la gent gran, veure com no només arriben idees fresques, sinó que també doncs faciliten molt la vida d'aquesta gent gran. Clar, sí, és que és això, és anar buscant millores. La gent gran cada vegada vol viure més a casa seva, i nosaltres el que tenim que veure és millores, i cada vegada incorporarem domòtica, eines aquestes que surten dels instituts, però hem de buscar cada vegada propostes perquè la persona gran tingui el dret a decidir on vol viure i com. I aquestes eines realment favoreixen la qualitat de vida de les persones. I aquestes iniciatives s'han presentat un total de 12, el jurat ha d'elevarà. Quan sí. Se sabran? Quan es farà? El dia 7 de maig. El dia 7 de maig tornem. Sembla que se t'ha tallat una mica, Jerusalem. Espera, Jerusalem, torna a començar el 7 de maig perquè se'ns ha tallat una mica.
Vale, és el 7 de maig, vale? El 7 de maig tornem una altra vegada a la sala d'actes de l'Institut Andreu Nin del Vendrell i, com sempre, farà l'entrega de premi la Montserrat Nin, que és regidora de gent gran i d'habitatge al municipi del Vendrell. I bé, també una mica de... A més, aprofitant, perquè he estat mirant que últimament també... O sigui, perdó, abans d'ahir va ser el Dia Mundial de la Salut, també... Quins consells són importants també per a aquesta gent gran perquè mantinguin aquesta activitat física? Mira, nosaltres treballem molt la prevenció, vale? Fugim molt de l'assistencialisme. I la prevenció què és? Ells han de, o sigui, els hospitals, els CAPs, han de sortir cap on fora. T'han d'explicar com funcionen els aparells de la diabetes, t'han d'explicar els moviments nutricionistes. Anem cap a aquesta línia. Nosaltres, amb el segon concurs que vam fer a la universitat, a Tarragona, van sortir les TICs. Amb aquestes TICs nosaltres fem uns grups, tenim uns grups en tots els municipis, tenim el municipi del Vendrell, tenim la Pobla de Montornès, i nosaltres el que intentem, totes les activitats, sobretot les físiques, totes les activitats, adreçar-les a les persones grans que viuen en el domicili, mitjançant amb aquests grups de WhatsApp o directament amb els usuaris, perquè últimament hi ha un tant per ser molt elevat de persones que ja fan ús del WhatsApp, o amb una cuidadora que passa moltes hores en aquest domicili. I que el que volem és això, treballar la prevenció, treballar la salut, treballar l'activitat física, des d'aquestes activitats que ens adrecen des de molts municipis. Clar, perquè ho estaves comentant. Com es relaciona també, potser aquesta vegada, doncs, repte, què són les noves tecnologies, també inclús com s'enrama o com s'enllaça amb altres necessitats que tenen, com en aquest cas és l'activitat física? Clar, és que anem cap a aquesta direcció. Les noves tecnologies, la domòtica, encara que ens costi, sobretot les persones grans, a vegades els hi costa i són bastant reàcies, segons quins cuidadors, vale? Però anem amb aquesta línia. Les hores de la dependència són les que són i no podem assolir tot aquest cuidado de 24 hores que una persona requereix amb el seu domicili. Intentem utilitzar aquests complements perquè la domòtica, les noves tecnologies, és un complement que no de substituir cap persona. Intentem amb això, doncs, amb els grups de WhatsApp, amb els Alexas. Amb els Alexas també els hi busquem aplicacions perquè es puguin fer talles de memòria, activitats d'activitat física, el control, et diuen, equips, jo què sé, des de les tablets, que ells busquin també unes aplicacions. I això jo crec que és el futur i ha vingut per quedar-se. Sí, inclús potser si tot va bé, no, hi ha una quarta edició d'aquest concurs, potser podria ser una de les temàtiques, no? Aquestes noves tecnologies o aquesta també facilitat i accessibilitat per la gent gran de cara a la tecnologia. Home, seria fantàstic. Que hi ha ajuntaments que estan formant sobre aquestes noves aplicacions, però bueno, jo crec que encara faltaria una miqueta més. Però que seria fantàstic que sobretot la llar, que és el més proper, és aquest servei més proper, i el servei que comença abans d'una ajuda a domicili o d'un centre de dia, canviessin una miqueta el format i que realment treballessin aquestes eines. Doncs amb totes aquestes indicacions i aquest concurs que sabrem el 7 de maig, com has comentat, Jerusalem, el guanyador, t'acomiadem fins aquí. Moltíssimes gràcies pel teu temps, com sempre, per portar doncs, tot aquest gran col·lectiu, no?, que és la gent gran i que, malauradament, doncs, a vegades són els que més pateixen algunes situacions del nostre dia a dia. Moltíssimes gràcies, Jerusalem Torra, gerent dels serveis, pel teu temps. Gràcies a vosaltres. Bona tarda.